Hola a tothom. Amb aquest començo una sèrie de vídeos per aprendre a accentuar correctament en català. Començo des de zero. L'objectiu és arribar a interioritzar les regles i acabar accentuant sense pensar-hi. Si analitzem el procés d'accentuació, veiem que és més complex del que sembla a primera vista. Per què? Doncs perquè s'han de tenir unes habilitats que són diferents entre elles i cal aplicar-les en seqüència molt ràpida. El que farem aquí és treballar-les d'una en una, de manera que cadascú es pugui detenir més o menys en aquella que necessiti més atenció o bé saltar-se-la si ja la domina. La primera habilitat que caldrà tenir en compte per accentuar bé és la de separar en síl·labes les paraules. Primera habilitat, separar les paraules en síl·labes. Com ho fem? Ja sabeu que la síl·laba és una unitat que consta com a mínim d'una vocal, que pot anar acompanyada o no de consonants i que es pronuncia amb el que abans se'n deia un cop de veu. Per tant, un primer principi podria ser aquest. Una síl·laba, una vocal. I si us costa separar en síl·labes, intenteu separar en cops de veu com de manera exagerada, com faria un robot amb veu sintètica. Per exemple, aquest robot diu: Hola, soc un robot que separa síl·labes. Veieu? Amb aquest èmfasi és més fàcil separar en síl·labes. Ara poso un exemple bastant fàcil. Poso aquesta frase. La casa de la Maria és molt antiga. Com la separaria en síl·labes? Poseu veu de robot. La casa de la Maria és molt antiga. Com veieu, com us he dit abans, una vocal, una síl·laba. Casa de la Maria és molt antiga. Aquí hi ha 13 vocals, doncs per tant hi haurà 13 síl·labes. A vegades, però, dues vocals s'ajunten en un sol cop de veu, en una sola síl·laba, i formen el que s'anomena un diftong. I per això ara cal que tractem un moment dels diftongs. Més d'una vocal ajuntades amb un sol cop de veu per formar una sola síl·laba. Comencem, doncs, amb els diftongs. Perquè tinguem un diftong, una de les dues vocals ha de ser I o U, i l'altra pot ser una vocal qualsevol. Per tant, podem tenir una vocal qualsevol més I o U, o bé al revés, primer una I o una U i després una vocal. Per exemple, A més I naturalment forma AI. Veieu? Un sol cop de veu. Per exemple, en la paraula aire. La E i la U podrien formar el diftong EU. Per exemple, a la paraula treure. Tenim, doncs, dues síl·labes, aire, treure. En canvi, no formaran mai diftong dues vocals que no siguin cap d'elles ni I ni U. Per exemple, E més A i E més O. Per exemple, les paraules teatre o teoria. Veieu? Tres síl·labes. Teatre, teoria. Hem dit que una síl·laba només té una vocal. Dius, però clar, què passa amb els diftongs, no? Sembla que fem trampa. Bé, doncs això en realitat continua sent així, perquè quan hi ha una I o una U que forma diftong, aquesta I i aquesta U es consideren semivocals. De fet, perden el seu caràcter de vocal. Es converteixen en una altra cosa, perquè de fet no tenen la tonicitat de la vocal. Aire, treure. Veieu? Aquesta I i aquesta U ja no es poden considerar vocals. Per tant, quan es troben en un diftong, la I i la U ja no es consideren vocals i aquella regla d'una síl·laba a una vocal doncs, continua sent vàlida. Anem a veure ara quines combinacions possibles hi ha que formin diftong. Doncs
si posem primer una vocal qualsevol més iu, tenim ai, ei, oi, ui, i amb u, au, eu, iu, ou. I faltarien les combinacions amb dues is i dues us, que són més marginals i no les prenem en consideració. Veieu, doncs, aquests diftongs que tenen la i o la u en segona posició se'n diuen decreixents i es formen espontàniament. Cada vegada que hi ha una a i una i, doncs es forma el diftong ai. Se'n diu decreixent per què? Perquè la a és una vocal oberta i aquí té la tònica, té la tonicitat, i es tanca i perd força, intensitat. Ai, és com si decreixés la intensitat de la veu. Molt bé, posem alguns exemples amb aquests diftongs. Gaire, feina, boira, fruita, caure, beure, viure, coure. Com veieu, les tòniques, la a, e, i, o, que estan en primer lloc, són el que es consideren vocals i les altres parts es consideren consonants. Molt bé. Aquests eren els diftongs decreixents. Doncs ara hem de posar els altres, els que lògicament en direm creixents, i estan formats per una i i una u més una vocal. I aquestes que poso aquí són les combinacions possibles. Ja, ye, jo, iu, wa, we, wi, wo. Fixeu-vos que són creixents perquè creixen en intensitat. Comencen amb la i i amb la u, que aquí es diuen semiconsonants, tant és això, però el que tenim, la vocal pròpiament dita, és la que ve en segon lloc, com aïllar. Ara bé, en català tenim restriccions importants per aquests diftongs creixents. A diferència dels decreixents, que es formen espontàniament sempre, els creixents només poden aparèixer en contextos molt determinats. En la majoria dels casos, i u més vocal, en realitat no formen diftong, formen dues vocals separades, dues síl·labes separades. Per exemple, piano, riera, poeta, història, ciència. Veieu? En primer lloc la i, doncs se separen, no formen diftong. Piano, riera, poeta, història, ciència. Tot i que la combinació de les dues vocals pot formar un diftong, en general no el formen, se separen. Només hi ha uns contextos en què sí això passa. Això passa en 3 contextos que us posaré ara. Formen diftong en un primer context, quan la i o la u es troben a començament de paraula. No hi ha gaires paraules que compleixin aquestes condicions, de fet amb u gairebé no n'hi ha cap que sigui normal. Us poso només les més normaletes que comencen amb i. Yankee, iarda, veieu que comencen amb i, yen, yeti, ioda, ioga, iogurt, ioió, iot, iuca, iena i hieràtic. Són tot paraules que comencen amb aquesta i. Llavors sí que forma diftong. I aquestes, fixeu-vos que són les més normals, vol dir que a part de ioga i iogurt, les altres no és que siguin massa habituals tampoc. No n'hi ha gaires. Després tenim un segon context en què també es formen els diftongs creixents. I és després, darrere, d'una Q o una G. Aquests sí que són més habituals. Per exemple, tenim aigua, quadre, aquós, aqüífer. Com veieu, gua, després de G, sí que la U forma diftong amb la A, quadre, després de Q,
aquós, després de la Q, aqüífer, després de la Q. I el tercer context, en què també la I i la U en primera posició formen diftong, és després, darrere, d'una altra vocal. Per exemple, feia, veieta, cacauet, riuen, d'aquests n'hi ha moltíssims. Hi ha, veieu la I després de la E, veieta, el IE és un diftong, però la I va després d'una vocal. Cacauet, la U va després de la A. Riuen, la U ve després de la I. Veieu què passa, doncs, no? Són com tres vocals, la del mig és una I i una U, la primera va sola i l'altra forma diftong. La I i la U forma diftong amb l'altra vocal. I aquests tres casos, si voleu, els podríem exemplificar amb això. Aquesta podria ser, us poso ara, una frase mnemotècnica que ens pugui ajudar a recordar aquests tres contextos en què la I i la U inicials sí que formen diftong. Com veiem a la foto, tenim 4 iaies guapes. Aquestes tres paraules ens exemplifiquen tots tres contextos. Qua amb Q inicial, 4, iaies, inicial i després de vocal, guapes, guà després de G. Us ho marco. Ja inicial, qua i guà, el segon cas, després de Q i G. I el ies després de vocal. I si ara voleu posar en pràctica tot això, podem posar un exemple final, amb una frase una mica llarga, i podeu separar en síl·labes. Escrivim primer la frase, si voleu poseu pausa, ho resoleu i després doneu a engegar i us dono la solució. La frase seria: no sé si coneixes la situació de moltes cases antigues de Reus, plenes de quadres que són una joia de la història de la pintura. Si voleu, poseu pausa al vídeo i intenteu pensar-hi. I ara us donaré la solució. Fixeu-vos, no sé si coneixes la situació de moltes cases antigues de Reus plenes de quadres que són una joia de la història de la pintura. Us senyalo els casos més probablement conflictius. Tenim, per exemple, situació. Veieu aquesta U i aquesta A, la I i la O, no formen diftong. Aquí se separen perquè no estan en cap d'aquelles posicions. Aquí, fixeu-vos que gas forma una sola síl·laba perquè la U és muda. Qua, una síl·laba. Jo, ja, la I i la A formen el diftong creixent, ja, perquè va després d'una vocal. Història, tenim O, ri, A. 3 síl·labes finals. Hem vist, doncs, en aquest vídeo què són les síl·labes, com se separen, què són els diftongs i com influeixen aquests en la separació. En el vídeo següent el que farem és completar aquesta primera habilitat de separació en síl·labes amb algunes precisacions que són molt importants, per tant no us ho perdeu. Si heu trobat útil aquest vídeo podeu clicar al ditet cap amunt de m'agrada i així m'animareu a fer-ne més. I si voleu que se us avisi cada vegada que em pugin de nou, doncs us podeu subscriure al canal aquest de YouTube. Per qualsevol dubte o comentari també em podeu escriure fent servir la pàgina de contacte de la meva pàgina web, que us poso ara aquí a la dreta. D'acord, doncs? Doncs espero que us hagi servit i fins a la propera.